And let the children sing. Around the world we feel the love that we sing. Hey, around the world we sing. La madre de Puta, que hi ha una mare de Déu, fes-li la foto. No. Ensenyes por qué la mare de tot. Venga, venga. Que guai som. Guaita que vermella, guaita que vermella. Marta, tia, que no em dius res. Bufeu-la, bufeu-la. No em dius res. La serà molt alt, Tio, prou. Què he de dir? La frase teva. Jo, si pogués, m'agradaria ser puta. Fresca. Quin camarer? El 15 cada una. No demanes un I suc. llavors com va? No, que ho provo. Està bo, eh? Si ho has fet, no veus. I si no ho has fet, veus. Si ho has fet, no veus. Has de dir coses que tu has fet i que sàpigues que els altres no han fet. Vale, vale. Si he fet jo, anar a sopar a la mare aquella. Què us ha semblat el moment? Molt patètic, no? Tinc paraules, jo. La Tere, que contenta està amb el seu premi. Vale, todo. Aniré al primari, ho he trobat. Ai, que m'he equivocat. Una molla. M'ha batejat pel camí i juguen amb la tovallola. Tere concentrada. Queste gelare sempre. Pero es volcán en erupción. La sua freda. Jo tindré fred i bulliré. I el George inglès també. Jo conec Eduard Inglés, llavors. No seran pas germans. Deuen ser cosins. No deu ser pas el cendrer. Hi havia tirites en algun lloc. I gots n'heu comprat? Sí. Para això és un procés natural que com es fa. Va sortint una miqueta d'espumeta i que s'escorre. Hòstia! Bé. Tu creus que està bo? Fortetet. I si baixaré pel mig per què? Que no m'ajudaràs? Home, però jo que sé.
moros de comentar. M'he fotut bruta. No vas guanyar res. Sí, més. Té opos? Sí. Això de les opos sempre ha de sortir tot arreu, eh? Ara hauríem de fer de pastor. Ojo, cigarre, Vamos, però cuixa de pollastre que mig de les gambes. Però on festegen les gambes? Pels bigotis? Em veu de d'espura. I aquest ja no té cap. Aquest a l'enterro, anem a l'enterro, d'inquieta. Els pits. Què fas? No, els ulls. Bueno, xuclant no cal que em llepes prou. Xuclant no cal que em llepes prou. Estic de les gambes. Va, Mireia. Ai, no, la Sílvia, treu-me-la d'aquí, All these things